Amb tan sols 23 anys, possiblement Quique Llopis és ja el millor atleta de la història de la comarca de la Safor. Després de provar amb el futbol, amb 13 anys, a un campus d'atletisme on es va apuntar, Toni Puig va veure en ell madera d'atleta professional i no es va equivocar. 10 anys després, a este 2023, Quique Llopis ha viscut el seu millor any com a atleta, que l'ha consagrat dins del panorama internacional. Campió d'Espanya i rècord nacional en 60 metres tanques, campió d'Espanya en 110 metres tanques i novè del món també en esta prova. Però també ha viscut la part amarga de l'esport. Un dur accident en la final del Mundial a pista coberta a Estambul el va deixar inconscient al tartan i va estar fora de les pistes durant mesos. Això sí, com a un gran atleta que és, va tornar amb més força que mai. Quique Llopis rep el premi Grup Ràdio Gandia en la categoria d'esports. Agrair, no? Al final n'hi ha que agrair a Ràdio Gandia, a tota la gent d'alrededor que m'ha ajudat a arribar a aconseguir este reconeixement i res, sempre un reconeixement és qüestió d'alegria per a un esportista, que és símptoma de que està fent bé el treball, de que està treballant bé i aconseguint grans objectius, així que continuar així i molt agraït. Bueno, jo vaig començar fent futbol, com jo crec que el 90% dels xiquets, no, que comencem fent futbol. I res, un estiu em vaig apuntar a una escoleta d'atletisme, que de fet la donava Toni, el meu actual entrenador, i bueno, l'entrenador que he tingut tota la vida, i em va agradar molt. M'ha agradat molt, damunt Toni em va dir que m'apuntara, que em veien qualitats de que era ràpid i aixes coses, i així i tot vaig tornar al futbol, vaig fer mitja temporada més, em vaig cansar completament del futbol i vaig tornar a l'atletisme, i ahí va començar tot ja. Comencem amb Toni, sempre tot el que són gent de 13, 14 anys, comencem fent de tot, un poc de tot, siga bots, velocitat, fondo, totes les proves. I bueno, el que més t'agrada i en el que més qualitat se'l vega, òbviament, pues, és el que ell el recomanarà o t'indicarà per a centrar-te en un futur. És això que un dels dies provant tanques em va veure l'entrenador, que de fet jo vaig començar a l'escola, sense que entrenava en un altre entrenador, no era Toni, Toni estava en un altre grup. Li ho van dir a Toni, que em van veure qualitats molt bones en les tanques, i res, Toni em va dir que m'apuntar a una competició, crec que va ser a la setmana després de començar en atletisme, i va anar molt bé, i a partir d'ahí crec que ja vaig començar a fer tanques, pràcticament. Vaig començar a entrenar en el Lluís Solort, un exatleta d'un nivell altíssim, i res, record, tinc uns records molt bons, junt a ell, igual que altres atletes del club en aquest moment, i la veritat que és una època de venies així a disfrutar, a passar-te-ho bé amb els amics, bàsicament, i al final, bueno, algo que era inimaginable, arribar al nivell que m'ha arribat avui dia. És complicat, no? Més en un esport com l'atletisme, que arribar a viure de l'atletisme, doncs tens que ser... Això, ja no el diria ni a nivell mundial, únicament este agent a nivell mundial, hi ha molta gent que no aconsegueix viure encara este agent a nivell mundial, i és algo molt trist, però bueno, al final és el que n'hi ha, no? Es diu que al final uno guanya el que genera, i bueno, si l'atletisme no generem lo suficient per a viure, pues ens tenim que apanyar, no? Està clar. Però bueno, és complicat, està clar que al final hi ha institucions, i està la federació, i igual que moltes altres mecanismes per a ajudar-te a arribar al nivell que estem arribant, i jo crec que estan fent una funció molt bona, perquè al final el nivell de l'atletisme està sent molt bo aquests últims anys, i jo crec que va cara amunt, i en aquests Jocs Olímpics de París donarem una sorpresa. Ja que ha sigut el pitjor i al mateix temps el millor any. El pitjor és la caiguda que vaig veure ahir en pista coberta, però bueno, jo crec que també em va ajudar, no?, a donar-me compte d'on estava, parar-me a pensar un poc de, bueno, tot el que estava aconseguint, que, bueno, que és així. Bàsicament un dia caus, l'altre dia no caus i guanyes, però l'esport és així, i si caus n'hi cal ser més fort i tornar a intentar-ho, no queda una altra. I bueno, sí, el millor per la part d'aire lliure, que la posició de la novena posició en el campionat del món, que és el millor objectiu que hem aconseguit. Jo diria que el novè del món en el campionat del món, perquè al final està clar que en el moment em va donar malícia el fet de dir, ostres, vaig quedar a no res, a escasses centèsimes d'aquesta final,
però després ho pensava al mateix temps i dia, ostres, quina va dir meu, ja no feia 3 anys, sinó feia mesos després de la caiguda d'aquesta pista coberta que arribaria a quedar el nou del món en això, al cap de 4 mesos després d'aquesta caiguda. Així que res, molt content d'aquest 2023. Bueno, a les poques hores de la caiguda sí que és veritat que pensava, ostres, què ha passat, saps? Com no tenia la consciència de dir, de saber què m'havia passat, tampoc estava un poc, pues, això, que no sabia on estava. Sí que és veritat que en algun moment diia, hòstia, tornaré a córrer, no? Tornaré a... Però bueno, al final són les dudes que tens allà en el moment, després de la caiguda, de no saber on estàs. Però els 4 dies després de la caiguda, de saber que estava tot bé i tot, pues, sabia que bueno, ja tocava treballar molt dur, estava clar, però que treballaria en el que farà falta per tornar. Sí, va ser complicat perquè al final, bueno, pues, venen records, no? Tu de, igual quan toques una tanca, ve el record d'aixa caiguda, i bueno, en tanques no pot passar-te això perquè a la mínima que el desconcentres ja tens una altra tanca damunt i la tens que passar també. Entonces sí, va ser complicat, al principi vam començar les valles molt, en tanques molt baixetes, i així i tot, ficava la tanca molt baixeta i la botava un metro per dalt per por i per respecte a la tanca, però bueno, a poc a poc i amb molt de treball vam superar aquest por. Jo diria que és un 90%. Al final, si no tens a la nutricionista que t'indique els passos a seguir en l'alimentació, al fisio per a les lesions, a l'entrenador sobretot, que és, vamos, és un 50% de tot el treball. I després al psicòleg també per a aconseguir eixir de tots aquests batxes i aquestes coses. Al final, no, jo sé que a dia d'avui no seria ningú, està clar, i estic molt agraït per aquest aspecte. Al final era un canvi a nivell de, bueno, de que tens competicions més importants, no? Està clar que al final en el Gandia han fet tot el que han pogut, jo per la meva part, per a pujar a aquesta primera divisió en el seu moment, per mantenir-la. I bueno, però crec que devia de donar el vot a un club de divisió d'honor, que crec que són reptes majors, de major nivell, i molt agraït per aquesta part també, per la part del Preas de Castelló, per donar-me l'oportunitat de formar part del club i ficar el meu granet d'arena en les competicions. L'ambient en el Gandia era un ambient molt més familiar, no? Està clar, al final és un club que, bueno, està format per el meu fisio, pel meu entrenador de tota la vida, entonces era molt més familiar, molt més sentimental, no podríem dir. I sí, bueno, pensava, òbviament pensava en el club, en els moments que havíem viscut i totes aquestes coses que al final, pues, el fan també el dona un poquet bueno, de pena d'haver-ho tingut que deixar darrere, però jo crec que són etapes que n'hi ha que deixar darrere i ja està. Molt bona, bueno, molt millor en Asier, perquè al final Asier és un xic del mateix any que jo, del 2000, de la mateixa edat. En ell, de fet, porté juntament des que tenim 16 anys, 15 anys, perquè ja en cadet, de fet, ell en cadet, la primera vegada que ens vam conèixer va ser en cadet, en una concentració que hi va anar en altura i jo vaig anar en triple, o sigui que ningú va anar en tanques. I ahir van coincidir en la mateixa habitació i ens van conèixer ahir, això va ser en 15 anys, si no m'enganye. I res, des d'ahir que vam començar a tenir molt bona relació, fins a dia d'avui, que de veritat està molt guai, no? Al final, el fet de, a dia d'avui, estar els dos lluitant per anar a uns Jocs Olímpics, per arribar a unes semifinals, una final d'un campionat del món, i m'agrada molt perquè tires la vista enrere, no? I jo n'hi ha vegades que li ho han comentat, diguem, ostres, te'n recordes quan tenien 15 anys es van conèixer allí en una concentració, no? Cada un en una prova totalment distinta. El primer de tot és estar sa, no? Estar fora de lesions, bueno, que per això treballem en el fisio, en l'entrenador, està clar. I res, espere, bueno, primer que tot arribar allí, classificar, tindre aquesta classificació que isca la circular de la federació i veure el nom allí. I allí es començarà a creure-me que vaig a córrer en uns Jocs Olímpics. I després, pues, allí, no sé, disfrutar, córrer a tope, sense ninguna pressió, i que jo crec que és com formeixen millor les coses, que és com en la mentalitat que vam anar a este campionat del món passat i com millor ens ha anat. El 2024, bueno, està ara en esta pista coberta, tenim un campionat del món també en Glasgow, i després a l'aire lliure un campionat d'Europa abans d'aixos Jocs Olímpics en Roma, i ja després en agost els Jocs Olímpics. O sigui que és un any molt godet.